Hola, bona tarda. Benvingudes a totes. Abans de començar aquesta sessió d'il·lustració i activisme feminista, comptarem amb la diputada Alba Bernosell, diputada delegada de Polítiques d'Igualtat, que farà la benvinguda. Si us plau, Alba. Moltes gràcies, Anna, i benvingudes i benvinguts a tots i a totes en aquest cicle de converses del Lab Bon Maison. Més o menys fa un any que vam iniciar aquest laboratori de polítiques públiques feministes i aquest cicle de conversa per reflexionar entorn al pensament i l'acció per idear polítiques públiques feministes, transformadores i socialment sostenibles que ens facin avançar plegades. Amb aquest cicle, al llarg d'aquest any, ens hem apropat a diferents dones, dones filòsofes, dones que treballen en entorns molt masculinitzats, dones també que van estar al capdavant d'entitats del tercer sector durant la pandèmia, dones polítiques i també dones del camp de la intel·ligència artificial. Avui emprenem aquest segon any i amb aquest nou cicle volem apropar-nos a d'altres dones, d'altres col·lectius, dones de l'àmbit de la cultura, del periodisme, de les disciplines artístiques, de la ciència, de la tecnologia, de les infraestructures. I avui, específicament i especialment, ho farem amb dones properes a la il·lustració, al dibuix, il·lustradores, artistes. Avui l'Anna Penyes, la Flàvia Álvarez Pedrosa, més coneguda com a Flavita Banana, i la Raquel Ribarrossi parlaran sobre il·lustració i feminismes. Ens parlaran de la seva trajectòria personal, professional, en definitiva, la seva trajectòria vital i com elles ho viuen. Totes elles expliquen històries, i ho sabeu prou bé, a través de la il·lustració, del còmic i des d'una mirada, la seva, social i feminista. I dues d'elles, dir-vos també amb orgull, han estat alumnes dels estudis d'il·lustració de l'Escola de la Dona de la Diputació de Barcelona. Així doncs, a totes elles, donar-vos des d'aquí les gràcies per acceptar participar en aquest cicle de converses. I també donar-li les gràcies a l'Anna Selma Melero per haver acceptat la proposta de moderar aquesta conversa. I a totes vosaltres, gràcies per participar-hi. Endavant amb la conversa. Moltes gràcies, Alba. Bona tarda. Doncs dono pas a les companyes que estaran avui en aquesta taula. Primer tenim a l'Anna Penyes, tenim també a la Flàvia Álvarez Pedrosa Provost i tenim a la Raquel Ribarrossi, benvingudes. M'agradaria fer unes pinzellades sobre les vostres trajectòries perquè jo crec que la majoria de gent us deu conèixer, però per si de cas, a més és molt interessant també tot el camí que heu fet. Doncs l'Anna Penyes és il·lustradora, va néixer a València el 1987, il·lustradora i dibuixant de còmics. Va estudiar diplomatura en disseny industrial i és graduada en Belles Arts a la Universitat Politècnica de València. El 2018 va ser proclamada autora revelació de la 36a edició del Saló Internacional del Còmic de Barcelona pel còmic Estamos Todas Bien. I aquell mateix any també va obtenir el Premi Nacional del Còmic de l'Estat Espanyol. A més, recentment, el 2022, ha obtingut el Premi de l'Associació de Críticos i Divulgadores de Còmic per Todo Bajo el Sol com a millor obra nacional. Crec que ha estat aquesta setmana, o sigui que es fa molt poquet. I és també la il·lustradora de les obres En Transició i Mexique, El Nombre del Barco. L'Anna Penyes fa costumisme o il·lustració social i para molta atenció a la memòria històrica, als àmbits de les cures, els processos de gentrificació i altres temàtiques molt presents en la seva vida. També ha estat autora de fanzines i està implicada en la militància política des de diversos col·lectius de moviments socials. La Flàvia Álvarez Pedrosa Provost també és del 1987, va néixer a Oviedo i és internacionalment famosa com a Flavita Banana. Va estudiar arts i disseny i el cicle d'il·lustració, tots dos a l'Escola Massana de Barcelona, i tot això ho compaginava amb feines de tota mena, com explica ella mateixa. A partir dels 26 anys va començar a dibuixar vinyetes d'humor i 3 anys després ja estava col·laborant a Més Moda, Orgullo i Satisfacció, revista Mongòlia i El País. A més, ha publicat les obres Les coses del querer, Archivos estelares, Archivos cósmicos i Archivos espaciales. I recentment també ha fet una revisió de Les coses del querer, unos años después.
La seva obra és una barreja de costumisme i absurditat, d'humor trist i àcid, i té un estil gràfic minimalista i contundent. La Raquel Ribarrossi va néixer a Igualada l'any 1990 i és més coneguda també pel nom del seu personatge, la Lola Vendetta i la seva katana. És dibuixant, és cantautora, és escriptora i ha publicat les obres Más vale Lola, que mal acompanyava, que Pachamama, Lola Vendetta i los hombres i una habitación propia con wifi. Enguany ha convertit la novel·la gràfica, ha convertit el llibre de Letícia Dolera, Morder la manzana, en una novel·la gràfica. És llicenciada en Belles Arts i diu que també deu gran part del seu aprenentatge a la seva família, als seus pares, m'imagino. Li interessa la psicologia, els processos vitals, la infància, els treballs de cures, la mare terra, la natura i altres temàtiques. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres aquesta tarda. Gràcies a tu. Gràcies a vosaltres. Doncs, si us sembla, per començar, jo crec que estaria bé que parléssim una mica d'això, no? Dels inicis. I us voldria preguntar que, com que les tres sou artistes gràfiques, voldria saber què va venir primer. Va venir primer el dibuix o van venir primer els feminismes? Jo estava pensant en això, en les definicions que pensava, dic que curiós que ens definim com a dibuixants o se'ns defineix com a dibuixants i com a feministes o activistes socials, en el cas de l'Anna. I jo pensava que en el meu cas, personalment, per exemple, el cas del feminisme, no crec que hagi estat mai, ara sí que és voluntari d'alimentar-ho i de formar-me i de ser cada cop més, millor informada, sobretot, però crec que sempre havia estat feminista, però no li posava nom. És a dir, no sabia ben bé què era i crec que ja quan dibuixava al principi ja ho mostrava, però no sabia que hi havia un moviment, un nom, més gent, no? I vaig créixer amb ma mare i ma germana, llavors crec que el concepte de que som iguals, no? Que tothom fa tot, ho tenia bastant present, però crec que en el meu cas, primer vaig ser feminista i després artista gràfica. I Anna. Com va ser per les altres? En mi caso, diría que mi encuentro con el dibujo, bueno, con la ilustración, porque dibujar no dejé de hacerlo por hobby desde pequeñita, ¿no? Aunque me estudié otra cosa primero, fue justo en la Escuela de la Dona. Fue un año de la crisis, justo antes del 15M, que no encontraba trabajo, no sabía qué hacer y me apunté a eso que tanto me gustaba hacer de pequeña, que era dibujar. Y de ahí fue cuando me di cuenta que lo que en un primer momento me lo estaba tomando como un hobby, pues quería que fuera mi profesión, ¿no? Entonces le debo mucho a ese espacio. Y cuando ya empecé Bellas Artes al año siguiente, decidí empezar Bellas Artes porque me veía muy verde como para ponerme a trabajar. Ahí sí que para mí ha ido de la mano la formación artística con la formación política. Ese año que ya empecé Bellas Artes empecé en un colectivo feminista y de ahí hasta hoy en día, ¿no? He ido pasando por colectivos, a veces no he estado en colectivos, pero como muy cercana a ese entorno más militante y es que fue un crecimiento que fue de la mano, no sabría decir qué viene antes, si el dibujo o el contenido feminista, ¿no? Es decir, mi búsqueda mientras estudiaba siempre era cómo transmitir los mensajes políticos desde un lugar que no fuera panfletario, pues intentar darle una vuelta, ¿no? a cómo se transmiten las ideas, ¿no? Y el arte político. Entonces, pues diría que un poco a la vez. ¿Y tú, Raquel? Yo creo que, si tengo que responder, o sea, yo creo que llegó primero la ilustración, claramente. Yo me lo tomé muy en serio desde muy pequeñita. Yo recuerdo como a los 5 años... Ay, ¿ho faig en català o en castellà? Sí, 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 en català. És que jo parlo... Jo entenc perfectament, però parlo en català. Bueno, jo des dels 5 anys que la meva mare em va dir... jo li vaig dir a la meva mare, jo vull ser una d'aquestes senyores que posa dibuixos als llibres, no?
i ma mare em va dir, això són les il·lustradores, i vaig dir, ah, mira, pues jo vull ser il·lustradora. I des de molt petita em sentia la puta reina del mambo dient-li a tothom la paraula il·lustradora, perquè em semblava que més o menys tenia jo el vocabulari més extenso que la RAE. I bueno, jo així ja ho vaig tenir molt clar i el feminisme va arribar molt més tard. Jo vaig quedar en una escola de l'Opus, llavors el feminisme nada que ver. I després em vaig posar a Belles Arts, impacte total, contraste máximo con la educació que havia tingut fins aquell moment. Em vaig trobar amb les profes de Belles Arts que eren feministes. Al principi em semblaven pesadíssimes, no entenia res del que m'estaven dient, però jo quan anava a l'FNAC, ho dic l'FNAC perquè era la llibreria que estava més a prop de la Uni de Belles Arts, però entrava i m'anava a la secció de feminisme i estava tot el rato allà intentant veure quin llibre m'emportava, no? quina cosa llegia i així. I vaig començar una mica així. A primera Belles Arts, em va impactar. Sempre, és una mica el que deia la Flàvia, sempre havíem parlat entre dones de les molèsties i lo injustes que eren algunes coses i així, però no li havíem posat mai el nom de feminisme, no? Quan van arribar aquestes profes de Belles Arts i la meva curiositat va començar a connectar un tema amb l'altre, no? Fins que al final, 5 anys més tard, estant a l'Escola de la Dona, de fet, en una classe del Roger Olmos vaig dibuixar, va ser estar en aquella classe i arribar a casa i va sortir la Laura Vendetta. Va ser durant aquells 4 mesos, crec que durava el taller. Que potent tot això. Jo crec que després tornarem com aquests malestars que tu ja avançaves, Raquel, no? Com aquestes coses que ens travessen de les vivències de les dones i en general de qui no és un home. Jo volia també preguntar-vos, no, quan feu aquest salt a l'àmbit professional, si us trobeu, perquè moltes vegades es parla que la il·lustració, a comparació, per exemple, del còmic o la vinyeta humorística, és un espai que està una miqueta menys masculinitzat. I jo us voldria preguntar si això és l'experiència que heu tingut i si, per contra, a lo millor, encara que no estigui més masculinitzat, sí que passa que a lo millor us encasellen, no? O sigui, com que us marquen una mica els paràmetres en els quals vosaltres treballeu com les il·lustradores femenines. No sé quina s'animaria a començar. Jo, per mi, si voleu... dona per molt aquest tema, jo crec. Hi ha moltes parts en el que has dit. Crec que és cert que la il·lustració està menys masculinitzada comparada amb el còmic o la vinyeta, no? O amb l'humor, fins i tot. Hi ha tot el que podria implicar l'humor, i no només parlo en les arts plàstiques, també en l'audiovisual, no? L'humor sempre s'havia associat més als homes o així. I crec que sí que està més masculinitzat, havia estat més masculinitzat, s'està intentant obrir, s'està obrint més, diguem-ne, cada cop, bueno, és evident, no? Aquí estem, o sigui, hi ha més dones, és a dir, que no tan sols són il·lustradores, és a dir, que posen imatge a textos, sinó que també són autores, com a autores o com a creadores de llibres, és a dir, que tenen la seva pròpia veu, no només acompanyen el text d'algú, o m'ho donen, no importa, però no acompanyen, sinó que tenen alguna cosa a dir. Però sí que és veritat el que dius, crec que, bueno, l'altre dia ho vam parlar, no? La cuina del còmic. És a dir, que estem convidades a la casa gran del còmic, però ens acabem trobant totes a la cuina d'aquesta casa, no? Però no hi hem anat volent, sinó que és una cosa que ens han enviat i que, per seguretat, perquè no coneixem a ningú, anem a la cuina, no? Però ens han ficat a la cuina, és a dir, el que hem de començar a fer és a dir, doncs no penso rentar els plats, no penso parlar de les coses domèstiques, sinó que jo vull parlar de política, jo vull parlar... I aquest pas, com sempre el que hem fet les dones, al final l'hem d'acabar fent per nosaltres mateixes. És a dir, i obligar-nos. En el meu cas, per exemple, això que deies de la il·lustració i el còmic o la vinyeta, jo vaig estudiar il·lustració i vaig començar fent il·lustració perquè mai se m'hagués passat pel cap que jo com a noia podia ser vinyetista en un diari nacional.
saps? No hi havia cap referent, jo no tenia cap referent. O sigui, estar en la secció d'opinió és per la gent que pensa seriosament o coses importants que s'han de tenir en compte. I inconscientment no m'hi veia, o sigui, és que no, ni se m'acudia. I és a poc com vas dient no, no. I jo, per exemple, una cosa que jo vaig fer va ser dos coses, diguem-ne. Una, deixar de dibuixar tendre, amable, net, diguem-ne. Són coses que s'associen al traç femení, concret aquest invent horrible que ve a ser lo femení, no? Lo amable, lo colorit, colors pàl·lids, plans, no? Sense massa ombres, per exemple. I vaig passar a l'altre extrem. Vaig agafar i vaig començar a dibuixar amb tinta més barroera, diguem-ne, més gestual. I una altra cosa, llavors, autoimposada, que és aquest pas que dic que hem de fer de sortir de la cuina, va ser que jo ja estava treballant a S Moda, per exemple, la revista que és per dones del País, i mentre treballava allà em van també fer treballar a El País, el diari mateix. I jo estava fent vinyetes feministes per S Moda, perquè sí, i altres tipus de pensament a El País. I vaig decidir deixar S Moda, perquè si no m'obligaria mai a mi mateixa a posar les de feminisme dins el diari general. És a dir, que sí, que podia haver mantingut les dues feines i tant, panxa, però necessitava, jo crec, una coaccionar-me per dir, no, si no ho fas tu, si no t'obligues, si no et convences tu primera que el feminisme no és per nosaltres, no es queda dins la cuina. Clar, per sortir de la cuina. Sí, sortir de la cuina de la cuarto de planchado, saps? I anar, pues, no sé, al lavabo a cridar. Claro. I les altres, com ho heu viscut això? Mira, jo vaig començar fent angelets pel meu col·le de l'Opus. Eren les meves primeres feines d'il·lustració. Feia les targetetes aquestes que, per altra banda, hi havia Ave Maria i pel Pare Nostre i l'Àngelus. Quants anys tenies? Pues 13, 14. Treball infantil. Pensava que deies 25, 26... No, t'imagines, no. No, no, no. No, no, però clar, es van fer servir, aquestes il·lustracions es van fer servir dins del meu col·le fins que va sortir la Vendetta i van començar a relacionar les dues coses i van dir, hòstia, no podem... No van dir, hòstia, perquè és pecau, però van dir, oi, va! Això, les dues coses no poden... No podem explicar als nens, no podem dir-los als nens que busquin el nom de l'il·lustradora dels angelets a Google... No. Perquè se nos va el xiringuito, la posa a la mierda. I res, jo vaig començar així, després vaig fer un conte d'una fada i tot ho feia així, com molt cursi, com molt... d'això. I, ja, bueno, a veure, jo sempre havia dibuixat gent morta i decapitada i coses molt sàdiques, però una cosa que s'havia quedat com a dins de casa meva, que els meus pares ho vivien així com una mica en plan la nena fa aquestes coses de tant en tant. Tinc vídeos, dibuixos de... Quan va néixer la meva germana petita, ens portem 3 anys, vaig fer una sèrie de dibuixos que eren tot de nens morts, sangrant, decapitats, una cosa molt bèstia. Però, per altra banda, doncs vaig fer els angelets. I jo crec que al fer el curs aquest amb el Roger Olmos, a la Bon Maison, que és un tio que dibuixa, és il·lustrador, ho fa tot a l'oli, però al mateix temps té unes imatges que són molt bèsties, a mi em va ajudar molt com a connectar els dos mons, perquè jo l'havia negat totalment, aquella part de mi que era més bèstia, l'havia deixat totalment a part. I jo crec que va ser una mica gràcies a les classes d'ell que vaig permetre això, començar a dibuixar la Veneta, la bèstia. I en aquell moment vaig dir, joder, és això el que m'agrada, porto molts anys... enredant-me una mica el mateix que deia la Flàvia, no? Intentar fer un dibuix com perfecte, amb uns colors i que tot quadri, que no sé què i que no sé quantos. I a l'Ola Vendetta els primers dibuixos són més aviat, no tenen una estructura com la poden tenir ara, no? Al principi eren com molt pim-pam. I ja està, i això va ser l'inici. I tu, Anna? Pues yo en mi caso... Por un lado, la misma reflexión de Flavia de que yo me veía como ilustradora, pero yo no me veía como autora de cómic. Es que no se me había pasado por la cabeza jamás porque pues esa misma historia de no tener referentes, de pensar que cómo voy a construir yo un guión,
como todo lo que es un proyecto largo, entonces como que ni lo había pensado, pero sí que como estaba ya metida con el tema del feminismo, había dos cosas que me rechinaban del mundo de la ilustración. Uno era la manera en que se representaba los cuerpos de mujeres, ¿no? Como esa estilización y la delgadez y la ñoñez y tal, que era algo que yo sí que pronto decidí que yo no quería hacer eso, ¿no? Que yo quería pues representar lo que veía en la calle, que no era eso, ¿no? Por lo menos era más diverso, ¿no? Y por otro lado, esa compartimentación de temas, ¿no? De yo soy tía y entonces tengo que estar con unos temas que no son la de la gran política, de la historia, ¿no? En mayúsculas, etc. Entonces, cuando empecé con Estamos Todas Bien, que fue algo así muy, bueno, muy accidentado al final, porque no es que yo pensara hacer ese proyecto tan largo, partió de un trabajo de clase, bueno, me vi enfrentándome a un proyecto largo, salió muy bien. Entonces, la siguiente, es decir, yo de ilustración sí que ya había trabajado temas de memoria histórica y de guerra civil y así, pero con el segundo de Todo Bajo el Sol sí que fue esto de ponerme a mí un reto de trabajar sobre un tema que no tuviera en principio nada que ver con el feminismo, que no tuviera nada que ver con el tema de la mujer, ¿no? Que eso estuviera dentro de cómo yo trato a los personajes, de mi sensibilidad, etcétera, pero que no fuera el centro, porque quería salir de ese encasillamiento también, ¿no? Es decir, y atreverme a, pues a lo que dice Flavia, ¿no? De salir de la cocina. Y yo sí que he sentido en los entornos, cuando yo empecé en el mundo de la ilustración, sí que lo veía un entorno más mixto, dentro de todo lo que... de todos los machismos que evidentemente no se escapan a ningún gremio, ¿no? Pero sí me sentía más de tú a tú con los compañeros. Es verdad que para mí el paso al mundo del cómic sí que he tenido yo momentos que a lo mejor me he sentido yo más pequeña o me he sentido que estás buscando, uy, a ver qué otras compañeras van, aunque no las conozco, son mujeres, entonces necesito que estén, ¿no? Como eso que te hace sentir a ti como más segura y ya buscas que haya otras mujeres para poder compartir, porque siempre sale ese tema de conversación, ¿no? Entonces sí que noto que ese mundo todavía está. Es decir, los dos hay que batallar, pero en el del cómic queda mucho camino. Sí. Cada rato, ¿no? Com que ha anat sortint bastant, crec que estaria bé potser que preguntar-vos allò que us avançava abans, no? El fet que vosaltres dibuixeu cossos que no són aquesta estilització perfecta, no són aquest ñoñerismo que deies, no són aquesta cosa cursi. Per una banda, no sé si és, o sigui, no sé per què és tan transgressor que acabeu, que estigueu dibuixant la realitat, perquè al final la realitat és aquesta, no? O sigui, els cossos són diversos, els cossos envelleixen, tenen cel·lulitis, guanyen quilos, els perden, tenen pèls, etc. Però quan ho feu, quan es dibuixa, sembla que és com trencar totalment amb la norma del que s'espera que hauria de dibuixar. I de l'altre, escoltant-vos, se m'acudia la pregunta si és possible que en alguna ocasió, quan vosaltres dibuixeu, la gent no sàpiga identificar que al darrere hi ha una dona, perquè l'expectativa que tenen és una altra. Jo crec que és transgressor dibuixar qualsevol cosa que ens passi a nosaltres, perquè la història de les dones li ha importat una puta merda a la humanitat durant molt temps. Llavors és una miqueta transgressor, això és així. I la pregunta segona, què era? Si alguna vegada s'han pensat o no han sabut identificar que hi havia una dona com a autora de les vostres obres. Jo crec que és totalment el contrari, no? O sigui, jo crec que quan veuen que hi ha cossos no normatius, assumeixen automàticament que és una dona qui dibuixa, avui dia, eh? A mi em va passar al principi que jo estava anònima i em vaig trobar amb un sopar que un tio va dir, heu vist aquest personatge de còmic que ha fet un tio ara, no? Que no sé què es diu, Lola Vendetta?
I jo vaig callar com una perra, perquè vaig dir, a veure com desenvolupes això. I el vaig deixar que parlés, entre altres coses, perquè no tenia cap intenció de sortir com a Raquel Ribarros en aquell moment. I sí, el tio estava convençudíssim de que la Laura Benet havia sigut una gran idea d'un senyor. Bueno, a mi hi ha gent que m'ha dit, hòstia, pensava que eres un home vell. Ah. No sé, pel tras, la temàtica o així, i sabent el meu nom, eh? Però era com, hòstia, pensava que era un home vell. I dic, hòstia, vale. Però no, jo crec que els cossos no normatius, perquè és que diguem-ne normatius, no, o sigui, normatius, no normatius dins la representació gràfica, diguem-ne, sí, sortint-nos de la representació de la dona dibuixada que va començar a fer, diguem-ne, el còmic americà, per posar un exemple, no?, d'aquesta mena de dona. És a dir, sí que ha tingut una certa extensió i pot haver tingut alguna utilitat, diguem-ne, jo què sé, sí. En els dibuixos animats, sempre que es dibuixen persones tenen els caps gegants, però la gent sap que són persones, no?, i sap diferenciar. Llavors, si en els dibuixos animats de nens dibuixéssim els bebès o els nens com són realment, no hi hauria una certa fantasia i tal. I la fantasia infantil jo crec que s'ha d'alimentar. El problema és distorsionant d'aquesta manera els cossos de les dones, quina imaginació s'estava fomentant? És a dir, en benefici a qui? No? Perquè yeah. Al final, jo crec que tot, i sobretot nosaltres el que fem, perquè al final nosaltres pretenem que sigui comunicació, però moltes vegades acaba sent un producte, com a mínim pels editors, per la premsa, per gent que monetitza, no? Diguem-ne, la nostra feina, ha d'haver-hi un per a què, no? Per a què, la finalitat d'això. I crec que precisament nosaltres tres, el fet de dibuixar les dones com són, i a més que és que això ens dona una varietat de personatges brutal, perquè no tenim cap woman, vull dir, tenim des de la iaia Mari hasta, no sé, gent de colors, gent de formes, gent de tot l'espectre. I crec que a nosaltres ens ha convingut, i a més és que no hi ha vuelta atrás. Saps? O sigui, el fet de dibuixar les dones com són realment, ho veig molt difícil que vagi enrere, perquè hi ha gent que mai ha avançat. Però anar enrere, jo crec que ja està. Aquesta porta ja està oberta. La porta de la casa està oberta. De la cocina al comedor està oberta. Ja està el robot. El robot. A mí una vez sí que me dijeron en un ilustrísima que fui en una feria de ilustración que creían que era, bueno, no, que no sabían decir si era un tío o una tía, que no les había quedado claro. Pero bueno, en general creo que yo lo veo muy claro, ¿no? Como dicen mis compañeras, que sí que los cuerpos no normativos, yo no veo que salgan de los tíos. Es decir, y si no son normativos, suelen ser muy caricaturizados, ¿no? Es decir, la gorda porque tiene un personaje muy concreto de gorda, ¿no? Como no como protagonista de una historia que puede ser que no tenga nada que ver con que sea gorda, ¿no? Como, siguen siendo cosas muy, muy encorsetadas. Y es que si no le das una vuelta, si tú no has hecho una reflexión, lo que te sale es lo que has aprendido y lo que has visto. Entonces, rara vez, sin darle tú una vuelta y plantearte cómo dibujas, vas a hacer algo diferente al mainstream. Eso sí que es verdad, lo de darle un cierto aspecto a un personaje femenino, concretamente, con una finalidad, es decir, porque tiene un rol concreto de esas características. A mí me ha pasado alguna vez que... yo misma he querido hacer una viñeta de un tema X, vamos a decir, una guerra, y a lo mejor de las dos personas que habla he querido hacer a una de las dos racializada, digamos, y yo misma, una vez habiendo hecho la viñeta, he dicho, no, hazlas a las dos blancas, porque sí, es que era enseñársela a cualquier persona de mi entorno y me dijera, ¿y por qué una es negra? ¿Sabes? O sea, no, y como no si hubiera un contenido para... ahí. Claro, el público todavía no está entrenado a ver variedad física en las mujeres como algo normal y que no
es lo que tú decías, aparece una gorda porque lo que va a hacer es hablar de comida, ¿sabes? Sí, eso, claro. Eso falta claro. Es otro paso. Falta calle. Sí, a mí me pasó una cosa bastante graciosa con la portada de los hombres, que salía el personaje que estaba inspirado en mi ex, que era un tío negro y afro, y en la portada yo quería poner que se habían decapitado la cabeza entre los dos. Y entonces estaban uno aguantándole la cabeza al otro y así, los dos con la cabeza en el aire, ¿no? Y cuando lo presenté en la editorial, todo el mundo lo leía como algo súper racista, ¿no? Y digo, pero si son... Claro, de repente la pareja de Lola Vendetta en ese libro es un tipo negro y de repente si se cortan la cabeza los dos por igual, es racista, ¿no? Pero dices, claro. Pero si es pareja, están en el mismo lugar, ¿no? Pero no cuesta, es verdad que ahí todavía hay eso que dice Flavia, que esperas de los personajes, que cuando generas una diferencia en los personajes, esperas que respondan a esa diferencia, que hablen de ella. Claro, que hay mucho más, o sea, que no solamente es lo que vosotras queréis decir, sino todo lo que se lee detrás, ¿no? Por las convenciones sociales, etcétera. Claro. Yo os quería preguntar si precisamente, pues un poco en esta línia, en alguna ocasió us heu autocensurat perquè vosaltres publiqueu molt a xarxes socials. De fet, jo crec que ha estat una eina on heu tingut molt de ressò. Aleshores, és un espai on és veritat que teniu un feedback molt directe amb les persones que us segueixen, amb les persones que us llegeixen, que pot ser superpositiu i enriquidor, però alhora també m'imagino que és un espai on es poden donar violències de tota mena o fins i tot discursos d'odi. I us volia preguntar això, que si en alguna vegada us heu autocensurat per por a les represàlies, no només perquè penseu això no s'entendrà del tot, sinó, ui, depèn de què digui, a veure qui em sortirà per aquí, o què heu fet en aquests casos, o sigui, si en algun moment heu tingut aquesta situació i heu tingut estratègies de resposta. Jo crec que a mi em preocupava fins fa poc bastant l'odi virtual, diguem-ne, i em feia replantejar-me si volia quedar-me només amb l'analògic, és a dir, dia a dia a les xarxes i quedar-me amb el diari i amb els llibres, però he començat a rebre cartes al diari en paper d'odi. O sigui que he perdido al río, me quedo en todas partes. Si no puc escapar d'això, el que pots dibuixar per tu i ensenyar-te el mirall, no. O sigui, ui, nen, és un nivell d'odi guapo aquest, perquè està a casa seva dient voy a coger. I a més posen el remitent, no tenen por de res, posen el remitent. Sí. El remitent, és que aquesta gent és divina. Són per la manera de parlar, de parlar-me de vostè, tot i engegar-me la merda, i per el tipus d'escriptura col·legial antigua, són homes grans. Són homes. A mi m'agrada molt... Claro, de la letra ahí, no? Això demostra una cosa fenomenal. O sigui, aquests senyors... És generar coses. És a dir, és remover. Si estàs fent que una persona digui vaig aixecar-me, vaig agafar un paper. O sigui, perquè a xarxes sí que rebem odi, però és molt fàcil, no? És un dit. Has de moure un dit i deixar de seguir algú amb un dit. O sigui, estàs decidint no veure més tot l'esforç d'una persona amb un dit. Però el senyor que s'aixeca i agafa un full, busca un boli, perquè no tothom té bolis a casa, va a comprar un sobre, va a comprar un segell i va a la bústia, jo crec que fa que mereixi la pena la nostra feina, no? O sigui, un senyor gran que posa el seu remitent en una carta on t'està insultant, tia, és que ha de ser blanc i mitjanament privilegiat, perquè si no, o sigui, qualsevol altre perfil de persona... Sí, només de la sensació de perill amb la que ha crescut no et posa el remitent. És en plan... Crec que és obligat... Ah, no és obligatòria a correus. No és obligatòria. Perquè volen que respongui, evidentment, però jo crec que... Queridos! És que és fortíssim. Esperin. Jo crec que sí que hi ha molt discurs d'odi, però no crec que el tinguin treballat, saps? O sigui, és reactiu a la nostra feina. Sí. O sigui, nosaltres, és un diàleg on nosaltres, bueno, un diàleg, la intenció és un diàleg, no? O sigui, treballem, en el cas de l'Anna fa recerca, no sé si Raquel, tu també, jo no en faig massa, però jo m'imagino l'Anna, molta i sobretot d'imatges i tot, o sigui, hi ha molta feina per darrere, pum, t'exposo el meu missatge i en dos segons te'l tiro per terra, l'altra persona, no és un diàleg molt desigual, on nosaltres hem treballat molt per poder exposar el nostre punt i l'altra part no està treballada. Llavors, jo crec que no li vull dir discurs d'odi perquè no tenen discurs.
és una reacció... Ja. Oh, m'agrada moltíssim animal, això. Una reacció animal, d'odi i de contra. Sí. Doncs pues no, saps? I és com, bueno, calma't. Sí, és com un gos cabrejat al pipí cant, no? Bueno, és una mica... Bueno, aquest... aquests gos no ho sé, sí, suposo. Una mica com un gos, sí. Bueno, en fi, jo ja m'he entès. És igual. M'ha agradat molt això del discurs, que... Perquè és tal qual. La veritat és que ets a dir que em sembla que aquesta modalitat en la qual inverteixen diners per fer-te arribar en l'època digital, per fer-te arribar a la carta, crec que és sublim. Anna, no sé si tu has tingut alguna experiència que vulguis compartir. Jo no, la verdad es que es algo que le tengo bastante miedo, es decir, a todo el tema de las redes sociales y así. De hecho, soy bastante comedida en redes sociales. Poco pongo de mí, muy al trabajo, cada vez me da más pereza, realmente si pudiera como olvidarme de ellas, me olvidaría, vamos, seguro. Entonces yo creo que ya, sí que en ese sentido de las redes, no me autocensuro en mi trabajo, pero sí con las redes, de cara, pues, por ejemplo, a hablar de cosas mías o tal, porque le tengo susto a la reacción, a que yo lo llevara bien, a tener miedo. No sé si sería fuerte ahí, o bueno, supongo que tendría que aprender a hacerlo, pero me lo quiero evitar mientras pueda. Entonces me protejo mucho de que a veces, también entiendo porque mi trabajo a veces no es tan directo, no, no es una viñeta que hace pum, ¿no? Es como, creo que es como más difícil a veces como que haya un mensaje de odio. Podría haberlo con el tema de la memoria histórica, no sé, no me ha llegado. Pero para que hubiera odio hacia ti, yo creo que tendría que ser alguien que uno hubiera adquirido o le hubiera caído en las manos un libro. Claro. Se lo haya leído entero, porque todo el mundo sabe que a medio libro no puedes odiar al autor, pero tienes que leerlo entero. Claro. Es imposible haberse sentado, haber visto todo tu trabajo de un libro y al final decir... La odio. Pues la voy a insultar. ¿Dónde está la carta? ¿Dónde tengo la pluma? ¿Te saltan con cada palabreja? O sea, creo que sí, les das la medicina bien ahí, o sea, a goteo. Claro, lo hago, claro, no es una, pues eso, una viñeta que se sale en El País, que se comparte en redes con mucha facilidad, no es eso, entonces de ahí me protejo. Y si alguna vez se me ha ocurrido hacer algo así, me imagino que yo misma ahí sí que me autocensuro, claro, de cara a que sí que hago cosas para colectivos, pero a veces eso es otro circuito, no, yo no lo pongo en redes, sirve para los colectivos, sirve para la calle, pero no hay una exposición por ahí, porque me da susto, és veritat. Clar, i abans la Raquel deia, no?, que això de posar el remitent també és un privilegi, perquè no tothom es pot permetre el dir, l'adreça. I us volia preguntar això també, no?, com, o sigui, tu, Anna, explicaves que potser et cuides, doncs, vigilant o cuidant, minimitzant una mica què poses a les xarxes socials. No sé si vosaltres també, davant de les violències de les quals parleu, no?, o sigui, els feminismes expliquen o visibilitzen tota una sèrie de violències que travessen a les dones pel fet de ser dones, siguin físiques, siguin psicològiques, etc. I jo volia també preguntar-vos, doncs, això, quines... O sigui, també demostreu que no estem soles, no?, que ja són moltes les que les patim, encara que siguin diferents cadascuna. I us volia preguntar, d'una banda, doncs, com us cuideu amb això, no?, com cuideu també al parlar d'aquests temes, jo crec que remou quan es parla molt d'aquests temes, i de l'altra, si és... Bueno, doncs això, quines estratègies per visibilitzar que no estem soles es poden fer servir, o si teniu vosaltres també algunes desenvolupades. Crec que he perdut el fil una mica amb la pregunta, o sigui que ens quedarem amb la primera part, ¿vale? Sororitat, aquesta... no? O sigui, com fem pinya? Com feu pinya? Com feu pinya davant de les violències? Sí. Jo crec que no... És molt difícil davant de les violències, sobretot... intentar convèncer, no? O sigui, tenir una voluntat pròpia d'ajuda, perquè ja és bastant complicada la situació en els grups violentats, diguem-ne. Jo, en el meu cas, crec que, a més, just està guai la pregunta, perquè crec que les tres ho fem d'una manera bastant diferent. Jo, en el meu cas, és com mostrar-te un catàlogo de què tal és vivir de l'altre lado de l'arcoiris.
¿sabes? O sea, no te voy a decir que vengas, no te voy a decir que tu lado es una mierda, que eres tonta, que por qué te sigues ahí, que tal, no sé qué. Solo te voy a decir, mira, estoy yo de este lado, mira qué bien me lo paso, mira qué river, mira cuánto humor, mira cuántos son, mira qué fácil es. No has de fer res, es que no has de fer res, has de seure a l'Arc de Sant Martí i et porta sol, saps? O sigui, has de treure't pesos. Estoy metafòrica jo, oi? Això no puc parar. Només has de deixar coses per passar a l'altra banda, no? És fàcil, és agradable, és tal. Llavors, jo crec que el que jo intento fer amb les vinyetes a xarxes i en el meu entorn, perquè crec que a totes ens passa que precisament el tipus de dona a qui ens volem dirigir, aquesta dona, aquesta mujer, és alguna del nostre entorn, és intentar seduir mostrant que aquesta via és fàcil i agradable, diguem-ne, saps? Llavors, i amb humor jo crec que és el millor missatge, no? És a dir, aquí no ens ho passa molt bé. O sigui, o estem prou bé com per riure. Llavors, jo crec que la meva manera de... És a dir, pren-te el teu temps, però quan vulguis, aquí estem, vent-te a la fiesta. Jo crec que és la meva manera, no? Que guai, és una molt bona invitació. Tu com ho veus, Raquel? Abriendo puertas. Cerrando heridas, no? Bueno, no ho sé, és que ara estic sentint a la Tàbia, em sembla tan guai el rotllo vente a mi fiesta que m'he quedat sense arguments, però... Tu, clar, crec... pensa, imagina't, visualitza, parla-li a la madre superiora. A la madre superiora? La de l'Opus, la dels angelitos. A la madre Aurora, directora del teu col·le. Com la convences? Com li dius? Sí, clar, jo crec que és veritat que una de les coses que intento fer sempre és intentar... com que estic això, molt enxufada a la sensació que sobretot que vaig tenir quan jo sortia d'aquest context, no? Que havia estat en una bombolla en la que no s'havia parlat mai d'aquestes coses, no havíem tret mai temes que les dones no estàvem al centre per res. O sigui, i mira que jo vivia jo vaig créixer en una escola que érem només dones, no? Però quan ens narraven les històries, els protagonistes sempre eren senyors. I, a més, en un context religiós, que clar, hi ha tot el tema de la maternitat, eres un vehicle per a la família, per a un munt de... per al cuidado ja és un nivell extrem, no? Bueno, llavors, jo crec que la meva fixació està molt en desmuntar una vegada i una altra aquesta manera de pensar, no? Mm-hmm. I intentar... ho vaig començar a fer, ara ja no, perquè ja em sento diferent, però ho vaig començar a fer una mica com a exercici de desconfigurar-me a mi també el coco, perquè clar, jo venia d'això i em sortien uns automàtics que eren una mica tremendos, no? I llavors jo a punta de fer vinyetes, la Flàvia ha desertat, ha dit, no m'interessa. No m'interessa això que està dient. Jo era una mica aquest exercici d'això, i l'altra cosa és que per això per bé té una família molt gran i això vol dir molta gent i molt no sé què, i s'han donat moltes històries de violència masclista, llavors per mi és un tema que és absolutament central i del que rarament em puc desconnectar perquè quan no és una és l'altra. I llavors és com... Hi ha pocs anys o mesos de descans entre una història i l'altra. Doncs per mi és un tema que em fa treure la katana, literal. Sempre, sempre a prop, no? Sempre aquí com... Per aquí, si... està aquí l'habitació, no és broma, eh? No, ja ens ho creiem, home, sempre fa falta tenir-la. La tinc a sota el llit perquè no m'agafi un parrac així i l'agafi de cop un dia. Sí, una mica difícil. Anna, tu m'imagino que sense katanes, crec, sí. Però com ho fas? Bueno, en mi caso, lo que me interesa más es como politizar aquello que no ha estado politizado, ¿no? Mm. Por ejemplo, en el caso de mis abuelas, ¿no? Verlas desde un prisma, y aunque no son mis referentes feministas, sin duda que no lo son, verlas desde esa mirada feminista, ver qué roles han ocupado, es decir, como... poner el foco allá donde no se suele poner, donde invisibilizamos más, ¿no? Como es lo que más me interesa hacer con mi trabajo, porque es un trabajo que hago yo, es decir, que yo misma estoy buscando una respuesta,
estoy analizando aquello de lo que me estoy fijando porque tengo muchas preguntas, tengo muchas dudas, porque pues en el caso de mis abuelas, ¿no? Unas mujeres de su generación, ¿no? ¿Por qué pensaban así? ¿Por qué a la vez sostenían a veces ese discurso tan machista que les perjudicaba a ellas? Pues ahora mismo estoy con el trabajo del hogar y los cuidados para una exposición, pues como entender un poco esa contradicción de tantas mujeres que se han liberado de esa carga a través del trabajo de otras mujeres, ¿no? Que entregan sus casas, ¿no? Como el cuidado, no sé, como cosas que creo que no están resueltas, que no tienen que ver con mi entorno, no tienen que ver con mis amigos y amigas, ¿no? Sino buscar ahí cómo politizar esas realidades, ¿no? Y reflexionar sobre ellas. No llego a una respuesta clara, pero como que eso. Y una cosa que me gusta mucho es cuando a mis imágenes accede otro tipo de gente. Uh-huh. Eso, por ejemplo, con el cómic de Estados Todas Bien ha sido bonito porque era totalmente inesperado. Yo no lo hice pensando en que lo iban a leer las abuelas, por ejemplo, pero mucha gente me ha dicho que se le han regalado a su abuela, que nunca había leído un cómic, que... Entonces, como el potencial del dibujo ahí, ¿no? Como ese lenguaje que entiende todo el mundo. Uh-huh. Y bueno, como me gusta utilizarlo desde ese lugar, ¿no? Como para llegar a otros públicos y reflexionar sobre otros entornos que no son los míos. La veritat és que és un luxe, no? Tenir com tantes estratègies i tants àmbits, tantes maneres de fer-ho. Jo també us volia preguntar, perquè ara que els feminismes estan guanyant molta volada, no només als carrers, no només en els moviments socials, sinó que està trencant murs, no? Creieu que hi ha apropiació dels feminismes? Potser no només des d'autories, sinó també des d'empreses, institucions que potser els mercantilitzen una mica? Sí. Sí, clar. Sí. No hi ha més preguntes. Esto. Total, total. Mira, justament l'altre dia un amic em va dir... Em va semblar molt bé, perquè jo crec que, mira, precisament un tema que a més s'acostuma a dir bastant, si el feminisme pertany més a les dones, si hi ha aquests dubtes i tal. Jo sempre he dit que el que més m'agrada, per exemple, són els homes que no ho donen per fet, que són feministes, sinó que pregunten, quan dubten, pregunten a dones, no? Perquè és el objeto d'estudio, vamos a decir, no? O sigui, és la fuente, vés a preguntar allà, no? I crec que precisament l'altre dia un amic em va dir, estic dubtós perquè estic fent tot el possible per ser feminista, no? M'informo i tal, i em diu, i no sé per què ho faig. No? Mm-hmm. De sobte es va plantejar, va dir, no vull dir, no és per dir-ho, per fardar, perquè sé que no està bé, o sigui, no està fet per això, per tractar millor les dones, diu, bueno, però a mi ja m'anava bé com les tractava, no? O sigui, de sobte va tenir com una il·luminació i va dir, mm-hmm. ¿Por qué estoy haciendo esto? O sigui, és un esforç el que haig de fer jo, no? I li vaig dir, no sé, allà tu, dic, però, o sigui, se llama amor, no? És a dir, és perquè vols que mig planeta estigui una mica millor, digo jo. Tu com a home blanc heterosexual estàs estupendo, però entendre que està bé, no? Que les coses millorin també per unes altres bandes. I crec que aquesta pregunta és important, no? O sigui, per nosaltres dones és evident que és convenient ser feminista, no? O sigui, nosaltres ho sabem, tiene su lado malo, no? O sigui, no pots veure més pel·lis, no pots llegir llibres, no pots se te jode todo, totes les cançons, tot mierda. Però... Crec que el que deies, les marques, autors, campanyes socials, governamentals i coses així, crec que se'ls hauria de fer aquesta pregunta. Per què ho fas? Sí, s'està apropiant
I quin és l'objectiu? Perquè a mi que s'apropiïn d'una cosa per ajudar-nos, no, bueno, no seria apropiació, seria ajut o suport, no? Que és el que crec que amb el feminisme s'ha de fer, s'ha d'apoyar des de tots els entorns. Però tinc la sensació que hi ha bastanta gent o entes o organismes que se l'apropien independentment de nosaltres, diguem-ne. I per un sí. Molta monetització, això segur. Des de les editorials primer, això ja comencem per aquí, perquè si no, no tindríem, no hauríem començat a tenir tanta veu fa 6 anys o així, que la cosa va començar a anar molt ràpid, que van començar a sortir més llibres de dones il·lustrats. I era, és a dir, les editorials els hi convé. No és una cosa solidària. Sí, bueno, i les marques de moda, no? Joder, és que tot arreu ja es fa servir, es fa servir. Està en la sopa. Raquel, Anna, vosaltres com ho veieu? Heu dit que sí abans, rotundament? Home, sí, evidentment. A mi on em xoca més és amb empreses que sobre treballen sobre l'explotació principalment de dones. A mi aquestes empreses ja em sembla d'un nivell de tenir un morro i una falta de visió. Bueno, una falta de visió, no. Potser justament com que teniu molta visió sabeu que a la gent li importarà un pito i es posarà les vostres samarretes que podrà feminista de sobaco a sobaco. Y si está hecho por una mujer en Bangladesh en una situación de mierda, a la consumidora le importa un pito porque lo que quiere es hacerse un TikTok y que la vean todas sus amigas, ¿no? Yo supongo que el análisis social está fet, pero a mí me fa molta manía cuando lo veig así. Mm-hmm. Cuando lo veig amb empreses así de grandes, amb empreses que claramente no son empreses éticas, empreses que farán un beneficio económico de la paraula feminisme i d'empoderament femenino, però aquells diners no aniran mai a fer riques a totes les dones que han format part de la cadena de muntatge d'aquell producte, no? De la cadena de producció. Llavors és com, bueno, em sembla lamentable. Jo quan ho veig així em sembla lamentable. Després el que deia la Flàvia, que altres marques que estan més o menys connectades amb una ètica similar, amb una manera de veure el món similar i no sé què, en un moment donat facin un pas endavant amb aquest tema, doncs escolta'm, s'han de mullar les empreses, s'ha de mullar la gent que mou capital. És així, el món està gestionat per un sistema econòmic que està hiperjerarquitzat, no? Llavors, les empreses que tenen un compromís, jo crec que està molt bé que es mullin. Ara bé, quan es mullen aquestes que van explotant gent pel món, a mi em fa mania, autèntica repulsió. Y bueno, totalmente de acuerdo con eso, y eso pasa también en las instituciones culturales, ¿no? Como que se hacen, ¿no?, charlas de feminismo o tal, pero luego cómo funciona esa estructura de trabajadores y trabajadoras de la cultura también sigue siendo súper machista, ¿no? Casi siempre hay un jefe, un señor arriba de todo. ¿Quién cobra, no? Bueno, ya está el personal de limpieza, todo eso. Entonces sí que en muchos casos hay un lavado de cara. En muchos, y como han dicho, ¿no? Como yo creo que hay momentos que dices, bueno, pueden hacerlo por un cierto oportunismo, pero creo que conviene el altavoz que está poniendo pues esta institución o esta empresa. Tal. Con las empresas me cuesta más, que decir, puedo pensarlo con cosas pequeñitas, pero claro, es que parto de la base de que el capitalismo jamás puede ser feminista. Es que no puede. Claro. No hay feminismo que no sea anticapitalista, es decir, para mí, ¿no? Entonces, en ese aspecto creo que muchas veces es peor, porque se confunden los términos. Se confunde que tú lleves una camiseta de Zara que ponga soy feminista y con toda la explotación, ¿no?, que ha nombrado Lola. Entonces, sí que es verdad que ahí no creo, no estoy a favor de que todo sume. No todo suma. No. Hay cosas que confunden mucho. Nada, eso ya está. Y sin embargo, luego, como divulgadora, como creadora de contenido de dibujos, de libros y demás, pasa a veces que te invitan a hablar. Te invitan a hablar en escenarios que son ese contexto, un banco, un no sé qué, que dices, y ahí bueno, al menos es lo que me pasa a mí, que digo, joder, me tengo que debatir entre, ¿qué hago? O sea, voy,
o sea, me niego a ir por cómo es esta empresa, o voy y meto el mensaje doblado entre ceja y ceja de las trabajadoras e intento hacer el trabajo de divulgación, que yo prefiero la segunda para empezar, porque una, es verdad que no es fácil ganarse la vida de esto, y luego pienso, joder, no, desde mi punto de vista, a veces hay como que quebrantar la frontera como divulgadora, dibujante o lo que sea, para que esa información llegue fuera del núcleo donde ya se está hablando, porque si no nos quedamos, y entre que el algoritmo de las redes sociales no para de alimentar lo que ya queremos escuchar y no sé qué, nos vamos generando una, como un grupo de gente que todos estamos de acuerdo, y nunca esa información sale fuera, ¿no? Claro. Yo creo que, o sea, es muy loco porque esto, ahora que estabas diciendo lo de sabotear, digamos, o sea, formar parte de cosas precisamente para hacer el efecto yegua de Troya, como lo llamo yo, ¿no? O sea, que yegua de Troya. Estaba llena de gente. El efecto, ¿no? Que yo misma también, yo creo que con el periódico lo he intentado hacer siempre, ¿no? Que es decir, la gente me dice, ¿pero qué haces dibujando en un periódico vendida, tal, o sé qué? Digo, bueno, coño, pues déjame entrar, voy a hacer yo ahí mis mezclas para que desde dentro, ¿no?, reviente. Pero, por otro lado, yo, en los casos en que, perdón, Catalá, en los casos on marcas, por ejemplo, hay una marca de roba aquí catalana que fa roba de molts colors i molt estrident, que em va demanar fer una xerrada pel 8 de març. Pel 8 de març, i era una xerrada de 20 minuts i pagaven, o sigui, amb els treballadors, o sea, de mujer motivadora, ¿no? O sea, charla motivadora de cómo ser una mujer que consigue cosas. Y era una charrada de 30 minutos y pagaban 1.000 euros. O sea, bling, bling, ¿no? De Dios, fantasía. Pero dos meses abans habían fet fora a dos amigas meves quan es van quedar embarassades. Llavors, vaig decidir, els hi vaig respondre el mail, els hi vaig dir que no, i els hi vaig dir per què no. Uh-huh. Un, que també... Jo, en aquest cas, per exemple, no m'atreveixo a anar, pujar-me a l'escenari i dir-ho, i llavors sortir corrents, i tampoc, això és el que em fa més ràbia, m'estic adonant ara que ho deies, aquest és un cas on he dit que no pels meus principis feministes, però llavors hi ha hagut una quantitat enorme de feines on per principis i per moral he dit que no. Però què passa? És una revolta... És una revolta silenciosa, perquè jo no agafo i no tinc el coratge de dir en públic això és el que faig, però espera que us passo la llista de tot el que he dit que no per mis principis feministes. Llavors, és una mena de... El que em dono ràbia jo és que dic que no a coses pels meus principis, però que això després no se sap, no? Uh-huh. O sigui, no està sentant precedents, yeah. I no m'agrada agafar i el dia següent dir que sepáis que he dicho que no, perquè jo, tal, no sé què, al públic, no? A qui et segueixi o en una vinyeta o el que sigui. Llavors, crec que és una de cal i una d'arena, no? Jo començo a tenir el coratge de dir no vull fer això, m'importa més mi honor que el dinero, però no faig prosperar aquesta iniciativa d'haver dit que no, saps? O sigui, no la faig pública. Clar, no te la fas venir bé, sí. Vull dir, per quedar... Clar, o sigui, jo estic tranquil·la, jo sé que estic dient que no a moltes coses, m'estic tirant piedres a mi misma, però perquè no, perquè llavors és que jo no dormiria tranquil·la. Però com es pot fer perquè això, que jo crec que les tres hem fet, hi ha coses on hem dit, no, però ahí no passo, estamos locas o què? Total. Però està feo que digamos lo que hacemos bien, ¿sabes? Encara, aún està feo i això és fort. Mira, jo creo que tiene que dejar de estar feo, porque voy a decir algo que va a sonar así como muy feminazi, pero no me importa. Porque los señores llevan cantando a los cuatro vientos todo lo que hacen bien desde hace millones de años, ¿sabías? Es que ya basta, o sea, y nosotras, no, es que está mal que yo lo diga, y una mierda como un piano, no está mal, dilo, joder. Te lo curras, ya está. ¿Qué pasa? ¿Se va a sentir amenazado el resto del mundo porque hay una mujer que se lo curra mogollón? Pues id al psicólogo, amigos. Es que no sé qué. Oye, los del cole del Opus lo hicieron fatal, ¿eh?
Cal es el peor cole del Opus del mundo. Sí, sí. Les ha salido el producto mal. Total. Però sí que és veritat això que comenteu, no? Com que el, fins i tot la, o sigui, com que el rèdit de dir soy un rebelde i jo per mi causa no me voy a coartar, mi honor por delante de todo, és molt més pels homes, no? Que també va una mica com amb allò que deia del rèdit de ser feminista i de l'apropiació, perquè el pintar-se les uñas de negro, que és com ese meme feminista que a mi m'apassiona ara mateix, de los hombres y sus uñas de negro, si no me las puedo pintar, entonces yo ya no sé qué hacer con los feminismos. Clar, qualsevol, o sigui, estan molt acostumats, o és molt més fàcil veure homes que qualsevol petita cosa que fan la visibilitzen, i en canvi això que esteu dient és superpotent. Potser jo hi hauria més gent. Jo em poso pantalons cada dia, que és una prenda de hombre, i a mi me lo felicita, eh? Heroína! Ja ves! Només em diuen algo quan me pongo una falda, eh? Ojo! Sí, sí, depèn de com es queda llarga. Sí, sí. Mira, això, és que jo una vegada... Això també és un meme o alguna cosa així, no? De lo revolucionario quan els homes agafen un element femení, no? I queda com fantàstic. I que nosaltres fa anys que portem pantalons americanes, barrets, corbates, no sé què, zapatos de cordón, i no hemos dicho, oye, mira qué revolución. És com, pues mi, no lo pongo. Clar, és més pràctic, ja està. Sí, o me gusta, no sé, però sí, sí. És la revolució de les uñas de negro, és veritat. No, és la revolució de hago esto y me tiene que aplaudir todo el planeta. Ay, señor, mire, cálmese, no es tan protagonista, de verdad. Cálmese, es que hasta ya, hombre. Companyes, d'aquí poquet haurem d'anar cap a les preguntes abans que anem, a les preguntes que ens fan des del chat, que recordem que en podeu fer encara algunes, a veure si ens dona temps de xerrar-les totes. No sé, Anna, si tu de tot això que estàvem comentant tu volies afegir alguna cosa? No, bueno, que estoy de acuerdo con eso, ¿no? Como que es una guerra silenciosa que hacemos cada una en su bandeja de entrada de mails, pero que es verdad que deberíamos de nombrarlo más, porque si no, no queda constancia y bueno, porque creo que es que lo hacemos muchísimas, ¿no? Mm. Y pues compartir ahí los dilemas y denunciar también las malas prácticas de cuando te piden cosas que no puede ser. No sé, una vez me pidieron de una tienda de lencería, que es una cadena, que era como que desubicación, por favor. Esto, a mí me pidieron, ojo, la más loca, ¿eh? Una clínica de fertilidad me pidió una serie de dibujos que iban a imprimir en láminas para darle a los hombres por regalo por la espera y el cuidado a sus parejas. Oh, o sea, como, bueno. Como una piruleta, ¿no? O sea, y era como, a ver, ¿por dónde empiezo? O sea, me estáis pidiendo a mí clínica de fertilidad, además, que no me parece mal, pero está súper lejos de mí. Súper lejos de mi vida. De mí. Y además que les haga algo que vais a regalar a los tíos que acompañan a mujeres que se están destrozando el cuerpo, porque ellos, gracias por esperar, ¿sabes? Y gracias por cuidar, por no irle que cuidéis. Esto es una cosa lo nunca visto. Pero igual sí que a lo mejor vosotras, a mí, yo creo que sí que ha pasado, que os han mandado algún mail de alguna campaña y de repente dices, esto me huele a que lo han mandado a todas. Y la has visto alguna amiga del rollo, tía, ¿a ti te han mandado el mail de la mayoría X? Si decimos todas que no, decimos todas que no. Eso sí que se ocurre. Qué putén, ¿no? Sí, y de repente cogen al tío de moda que hace ilustración feminista y lo acaba haciendo él, porque no es tan porque no ha preguntado. Y lo que demuestra que a la marca le daba absolutamente igual el feminismo. Claro, absolutamente igual. Companyes, com que anem una mica apuradetes de temps, jo sí que us voldria demanar per quan acabem que aneu pensant algunes referents professionals que admireu o referents de les vostres vides quotidianes, o sigui, les heroïnes poden ser persones que heu llegit o que heu vist la seva obra o gent de qui heu après en la vostra vida. Això per quan acabem, ¿vale? Per l'última ronda. Jo ara vaig a veure les preguntes que ens han anat fent
i intentaré fer-les una mica per ordre d'arribada, a veure tot el temps que tenim per fer-ho i disculpeu per avançat a les que no puguin arribar. La primera pregunta que se arriba es, ¿estáis coexistiendo muchas en la misma época y se os puede relacionar con el movimiento feminista? Yo entiendo que muchas es muchas autoras. ¿Creéis que vuestra obra se estudiará cuando ya no estemos? Yo espero que sí y me gusta que seáis mis contemporáneas. ¿Pasaréis a la historia? No sé si puedo responder yo a esa pregunta. De repente, pero obviamente sí, ¿no? Vamos a pasar a la historia. Pues espero, sí, claro, creo que sí, pero... Yo creo que sí, y además yo a las chavalas que empiezan a dibujar y tal, y dicen, ojo, es que esto desanima mucho y tal, y digo, a ver, yo te aviso, tú, el triunfo del feminismo no lo vas a ver, ya te aviso, o sea, cálmate porque no lo vas a ver. Entonces, conténtate con ser una mártir de la misión, digamos, ¿no? Una peona de esta causa, cada grano suma, y entonces creo que todo construye, y yo creo que sí, que se nos puede que se nos recuerde como pioneras en esta nueva modalidad, vamos a decir, y que luego vendrán unas que nos darán 2000 vueltas en cuanto a efectos reales en la sociedad, y esas nuevas Juanas de Arco hablarán de nosotras, claro que sí. Sí, sí. Yo tengo incluso ganas de ese momento de mesa redonda, yo con 80 años y la chica de 25 triunfando, que tiene una energía que no se calla, yo pensando, esta señora... Y yo te veo con un parche y un bastón, no sé por qué. Yo fumando y bebiendo whisky. Yo tengo clarísimo que voy a empezar así. En el bastón estará la katana. Empieza a fumar, ¿verdad? Aquel empieza y a fumar. Que de repente ella me critique por carca, ¿sabes? ¡Ah! ¿Sabes? Yo quiero este momento de decir, y de yo internamente pensar, la gente joven no sabe lo que dice, ¿sabes? Y que se genere ese momento. No, y que cojas el bastón, cojas el bastón y hagas así, ¡buah! Y es la katana. Pero quiero ese momento en que alguien joven me diga, usted, señora de 80 años, ya no sabe, ¿sabes? Dolores Vendetta. Oiga, Dolores Vendetta. Dolores Vendetta. Ah, vale, voy a contestar que va a tener un trauma. Los 5 años siguientes se lo va a pasar resolviendo el trauma. Pero tengo muchas ganas de este momento. Vaig a fer la segona. ¿Trobeu que és més complicat per una dona il·lustradora que per un home ser assertives o políticament correctes en el vostre missatge que els homes? Tenen més llibertat ells a l'hora de fer humor a la il·lustració? Crec que políticament incorrectes. ¿Teniu més marge o més dificultat per ser políticament incorrectes en la vostra obra? Jo crec que ens cau més la crítica, jo crec que sí. Que els tios poden ser brutos, bèsties, inclús desagradables, inclús, políticament incorrectíssims i no tenen tant el foco de la crítica sobre, jo crec. Jo crec que és que tampoc tenen... Quiero decir, como el miramiento, no sé, como a la hora de afrontar ciertos temas, yo, quiero decir, defiendo mucho lo políticamente incorrecto porque si no el humor sería un rollo total, pero es verdad que si puede ser muy políticamente incorrecto, pero si hay ciertas cosas que no las has reflexionado, puedes hacerlo desde un lugar muy burdo y muy hiriente, ¿no? Y creo que ellos eso, no, muchos no... no lo han pensado y luego pues pasa las cagadas que pasan. També pregunten quin és un moment de subida un professional que recordeu ara de la vostra trajectòria. És guai aquesta pregunta, celebrar les victòries també. Jo crec que sí, no? Jo me recordo quan va... Pues mira, ahir, el dia 22, abans d'ahir, va fer 4 anys, 5 anys, que va ser el dia que va morir Forges, que jo estava supertrista, o sigui, va ser com... perquè estava supertrista, i aquella tarda o així em va trucar la subdirectora del País per dir-me, bueno, pues hay un hueco, entras tú. I era com... I me recordo que sí, tal, o sigui, vaig penjar... Estava a la cuina, ojo. Simbòlicament. I vaig córrer passadís amunt i avall d'allò que faig... Així,
pues no paraba, o sea, estaba sola a casa, que era como, tengo que decirlo. Y estaba flipant. Y yo creo que una de las pocas veces que recuerdo que cap mena de dubte, cap mena de síndrome de la impostora en aquel momento. Va ser como, claro, claro. Y yo creo que por eso vaig estar tan contenta. O sea, no, ya había, era nervi feliz. Qué grande. Raquel, Ana. Yo en mi caso, pues, tengo como dos. Bueno, uno, por supuesto, fue cuando gané el premio nacional con Estamos Todas Bien. Eso fue un subidón para todas, ¿eh? Perdón, eso fue un subidón para... Eso fue un subidón para todas. Qué bueno. Aunque me abrumé, que yo le tenía un poco de susto cuando me dijeron que podía, porque era de madre mía la que viene aquí, ¿no? Pero tampoco tuve... No, no sé si tuve síndrome de la impostora o no, porque es que estaba tan ida que me costó mucho como entender qué había pasado. Fue todo muy acelerado y cosas de medios que no me esperaba, con un premio de cómic. Bueno, en fin, fue todo un poco loco, pero a la vez un subidón. Y luego un subidón más tierno fue que me llevaron en Colombia a un festival de cómic y habían preparado un encuentro en un cole público y entonces me habían montado una fiesta, es decir, como si yo fuera Shakira mínimo, es decir, todo el cole en plan, ha llegado una peña, estaba todo decorado, habían hecho un montón de trabajo sobre sus abuelas, vinieron sus abuelas, hicieron un encuentro, había una niña que lloraba. ¡Súper épico! ¡Fue buenísimo! ¡Fue buenísimo! Y claro, pues, por favor, tienes fotos. Tengo fotos, vídeos, tengo, no, una niña emocionadísima. En plan que se van a la gente, pero no una cosa, que yo eso creo que no lo voy a volver a vivir porque en una escuela de aquí no es lo mismo. No, es que bueno, las seguidoras colombianas son increíbles. Yo me quedé flipada. Es un nivel de entrega brutal. Sí, sí. No sé, yo creo que uno de los momentos heavy fue cuando saqué el primer libro de Lola Vendetta, que recuerdo, bueno, el entrar en la casa del libro y pensar, no va a venir nadie a la presentación, porque no había hecho nada, no sabía qué respuesta, o sea, la gente comentaba, pero igual de que la gente comente, que la gente se desplace para ir, digo yo que sí. Y me acuerdo ese momento de entrar en la casa del libro de Rambla Cataluña, que la sala es súper grande, al final, y ver ahí como 200 personas amontonándose, claro, no había pandemia, todo el mundo en el suelo, apoyado en las paredes, no sé qué, abrieron las puertas para que hubiera más espacio, no sé qué. Y me acuerdo esa sensación de no entender que eso estaba pasando por el libro que yo había hecho, ¿no? De la cosa de hecho recuerdo llegar con el bolso, ponerme en el suelo así a sacar cosas del bolso y cuando levanté la vista tenía tres tías haciéndome una foto de la mierda dentro de mi bolso. Y recuerdo pensar, no estoy cero ubicada, ¿sabes? De que esto es por el personaje. Yo, este momento fue chulo y el momento de ahora, pero es que no puedo contar lo que está pasando porque es secreto, pero es un momento muy de subidón que ojalá lo puedo contar en breves. Bueno, pues ya lo buscaremos. Oye, bienvenido al perrete. Nos encanta que estés por aquí. Pepito. Muy bien. També ens pregunten, en relació amb això que esteu dient, quina vinyeta faríeu amb el nou eslògan dels Mossos? Festa especialista en violència masclista, festa mossa. No sé si l'heu vist, els anuncis del metro... Sí. Ana, sí. Peñas, a lo mejor tú no l'has vist. Perquè no, això... si estoy por Sevilla, imagínate. Ja, sí. Esto es muy fuerte. Esto es súper fuerte. Mira, yo el otro día estaba en una charrada y un chico me dijo... Levanta la mano y me dice, oye, ¿qué idea tienes tú y tienes tus amigas feministas para hacer que los hombres nos interesemos por el feminismo y por la historia de las mujeres? Y yo le dije, mira, chaval, si a mí no me pagan para que tú te intereses por la mitad de la población. ¿Me entiendes lo que te voy a decir? Se parece un poco, porque es en el sentido de, ¿qué significa? Que están matando a mujeres a diestro y siniestro y todo, solo te puedes interesar como mozo de escuadra si eres una señora. O sea, anda ya, no me jodas. ¿Qué es este marketing? O sea, les estás diciendo, estás reforzando la idea de que solo las mujeres defendiéndose a sí mismas van a cambiar esta situación.
perdona, se tiene que implicar todo el planeta, o sea, se tiene que implicar hombres, mujeres y todo el mundo, o sea, porque es una violencia que nos afecta a todos y deberían sentirlo así. O sea, lo normal sería sentir que es una violencia que les atraviesa también, ¿no? Es muy fuerte ese marketing. O sea, a mí me parece tremendamente violento. Y a mí me pasa un poco como me acuerdo una vez en Valencia, que por el 8M y tal, en un museo histórico habían hecho una exposición de reinas de España, ¿no? Y era pues desde la de ahora hacia atrás, ¿no? Hasta, no sé, las católicas y los godos y todo lo que quieras. Y entonces a mí me chocó mucho porque pensé, joder, no hay nada menos feminista que la monarquía, ¿no? O sea, era como, no por ser mujer todo es feminismo. Entonces hice una viñeta donde lo explicaba, donde era, por ejemplo, era una exposición que era las 100 asesinas en serie, las 100 mejores asesinas en serie de la historia, ¿no? 8M. Y entonces yo ahí contaba que para mí, o sea, el feminismo no es chochos y tetas. Es decir, el feminismo es un sistema, es una manera de hacer las cosas correctas, donde para mí no tiene lugar la monarquía, no tiene lugar la autoridad, la jerarquía y menos la policía. Así que no, conmigo no cuentan con mi nieta. També pregunten si us ha costat, crec que ho heu comentat una mica, però potser és un tema interessant, crec que és, pregunten si us ha costat arribar a confiar en el que feu, una mica amb allò que comentàveu abans, no? De la síndrome de la impostora o precisament d'aquells moments en què la síndrome de la impostora se fue i és maravilloso. A mi, en mi caso, no me ha costado, bueno, en la ilustración, como no sé por qué ya tenía como una seguridad ahí, pero con el cómic sí he tenido más el síndrome de la impostora y a veces me cuesta como decir, como que no venga porque me diga muy bien, ¿no? Como ese refuerzo externo, ¿no? Que te diga, no, muy bien, vas por buen camino, ¿no? Soy como insegura a veces hacia mí misma. Con la ilustración no tanto, con la ilustración sí que soy, no sé. Había algo ahí que sí que no me echo de menos, porque creo que si te haces de menos tampoco te presentas a concursos, tampoco vas a ganar, es decir, no te atreves o no juegas de algún modo, ¿no? Y en ese aspecto sí yo iba a jugar, vamos. Y suerte, porque así tenemos acceso a unas obras increíbles, o sea, qué guay. Flavia, Raquel, ¿vosaltres qué? En quant a... La pregunta era sobre... Mira, la pregunta era, ¿us ha costat arribar a confiar en el que feu? Vale. Això. Jo crec... No massa. Vull dir, jo ja... El tema aquest, per exemple, de la seguretat en una mateixa i tal, és un tema del que no acostumo a parlar gaire perquè sóc una privilegiada en el sentit que soy muy chapalante i muy... Crec que parteix de que a mi m'agrada molt per mi el que jo faig. O sigui, jo gaudeixo fent-ho, jo ric, jo soc la primera, agafo un llibre meu i m'assec a mirar-lo i ric, em sents riure. Vull dir, llavors no em vaig haver de convèncer en cap moment. Jo era com, a mi m'agrada fer-ho, la gent li està agradant, sigo, pim, pam, pim. Sí que crec que l'únic moment en què sí vaig dir, era al principi quan ja vaig començar a estar a, no els diumenges al País, sinó a Opinió, és a dir, a Diari. Hi havia vegades que alguna vinyeta que enviava, potser era d'un tema més personal, i quan l'enviava, al migdia o així, escrivia a tota la gent que l'haig d'enviar. Bueno, he hecho esto, no sé si está bien o puedo o tal. Fins que el redactor d'Opinió un dia em va dir, Flavia, estàs en Opinió, opines lo que quieras, o sigui, deixa de preguntar-nos, fes. O sigui, pots parlar del que vulguis, com si deixessis una sèrie on parles de tus calcetines, no? I tal, o sigui, no... Clar, o sigui, jo crec que va ser un moment en què sí que vaig dir, però de què hablo? O sigui, si és cada dia i de mi vida, doncs sí, de tu vida, oi, doncs ja està. Va ser l'única vegada que dubitava una mica, no? Com de... Enviava el mail i deia, bueno, he hecho esto bien, no? I era com, no busquis aprovació fora. Raquel? Jo,
Yo la verdad es que ducto cada día. Yo cada día estoy cagada del susto, con una ansiedad de cojones, pensando, no sé si he dado en el clavo o l'estic liant. I ho intento posar molt en contrast amb persones del meu voltant que m'agrada com pensen i que les tinc a prop. Llavors estic constantment, de fet, soc pesadíssima. O sigui, vivir conmigo tiene que ser un horror. Perquè quan se'm posa un tema aquí, començo a repassar una vegada i una altra i una altra i una altra i una altra per tots els temps, perquè sí, soc molt... Sí, jo dubto moltíssim, sempre tinc la sensació de que no està ben fet i no a nivell de dibuix, a nivell de dibuix confio molt en mi, m'agrada molt com dibuixo. I sobretot a nivell d'aposta política i d'aproximació al tema que d'això sempre penso, igual no hauria d'haver sigut tan sentimental o tan dura o tan no sé què, però al final dic, mira, saps què? Tira milles, perquè és que si no... I això sempre vaig fent passos endavant per allò de dir, és que no em vull quedar amb tota la informació al tintero, tot el que... M'agrada el que faig, rebo una resposta superguai per part de la gent, seguiré fent-ho, ja està. Per més ansietat, per més por, per més dubtes que tinguis, que m'és igual, vull dir, seguiré. I l'ansietat ja, pues lo hablo con mi psicólogo, y por eso voy al gimnasio, yo qué vas a decir, ¿estás? Molt bé, com que ja anem començant a acabar el temps, farem una última pregunta i després ho reprenc allò que us deia de les referents, ¿vale? La pregunta és un tema que hem parlat una mica, però potser encara us queden coses a dir, que és aquesta de què opineu dels il·lustradors homes que fan vinyetes feministes, aliats o aprofitats? Aprofitats, total. Sí. Jo, mira, jo ho puc resumir d'una manera molt senzilla. Tanqueu els ulls, imagineu que jo mañana saco un libro sobre cómo no ser racista, ¿vale? Y te doy toda la información al mundo blanco, a mi mundo, y también a la gente negra, porque a lo mejor no lo saben, ¿no? De cómo no ser racista, es decir, cómo hay que ser una buena persona con los tal. La comunidad racializada se me echaría encima del rollo, ¿qué coño estás haciendo? ¿Quién te crees que eres tú para hablar de una experiencia propia nuestra? Y encima, tú formas parte de quien nos oprimió durante siglos, ¿no? Pues un tío que haga libros sobre el feminismo es eso. Y no estamos saltándole a la yugular todavía. Es lo que no entiendo, digamos. O sea, es una persona que nos está... Es el mansplaining más grande que existe. Es, mira, chicas, esto es el feminismo. ¿Qué? ¿Y encima ganas dinero? No. Bueno, es que esta es la otra, ¿no? Lo que jode más, a mí lo que me molesta más de todo este tema, que yo soy una persona como muy de panoja, porque a mí qué más que diga, me parece que hay demasiado billete en el sector masculino y tiene que empezar a llegar para acá. Entonces lo que me molesta es que de repente aparezcan estos señores haciendo tal y venden más libros. Uh-huh. ¡Ay! A mí ahí sí me tocan los no, y entonces es todo un sistema, digamos. O sea, el problema es que las editoriales aboguen por este tipo de libro. Es decir, que un hombre venga a explicar lo que es el feminismo. Que lectoras mujeres compren esos libros como primer contacto con el feminismo. Es decir, necesito que un hombre me lo explique. Eso también estamos generando tal. Y luego, los propios autores, y no hablo solo de libros, también de campañas, de publicidad y cosas así, que esos hombres, en lugar de apartarse y redirigir, y no hace falta que desaparezcas de la faz de la tierra, sino que en el contexto del feminismo puedes decir, pues mira, están estas autoras que creo que lo hacen muy bien y que sería a quien deberías contactar para esta campaña, ¿no? Así, sin más. Pero vale. es una, no sé si es tanto el dinero, pero también yo creo que es el afán de aplauso, ¿sabes? O sea, con este tema... Bueno, es que yo me voy rápidamente al tema del dinero porque es que creo que es donde se... Que eres la catalana de las tres. Claro, es que a mí me pasa esto, tú. Que a mí me pasa esto, que yo digo, no, y entre otras cosas que creo que hay un problema gigante con el tema de la pasta y del dinero y de, bueno, creo no, es objetivamente así, que hay un problema enorme con el tema de la pasta y de las mujeres. Entonces es como, joder, es que encima, es que es un Carmen Mola, se llama esta gente. Ah, sí.
Es con Carmen Mola versión ilustrado. Ay, nen, vete a paseo un rato. Es el mismo señor que se pone una falda y quiere que le aplauda todo para todo Passeig de Gràcia. Ay, señor, hágame el favor. Deja de sentirse tan protagonista. Pero... y encima cuando se pone una falda tiene que ser de tul y rosa, porque es una falda, ¿sabes? Sí, no, és aquesta cosa dels privilegis i del poder, que en comptes d'utilitzar aquests estaments com per compartir el poder, reconèixer-lo i anar-lo deconstruint, és com, voy a poner la patita aquí també, que aquí no tenia todavía ese espacio. No sé si és la pata lo que meten, ¿eh? Ja, eso es verdad. Anna, Flàvia, Raquel, moltes gràcies. Hauríem d'anar acabant. Jo voldria que, si se us ha quedat alguna cosa a afegir, doncs potser és el moment, però també us volia preguntar jo què us deia. Referents professionals o referents quotidianes que ens vulgueu compartir també per la gent que està començant en aquest àmbit, com a lectores o com a futures autores, les que la Raquel d'aquí uns quants anys pues, amenaçarà o convidarà amb la Katana Baston. Jo tinc dos i soy breve. En dibuix, una referente que además sigue viva, eso es muy importante, y es referent para atrás, o sea que important, Maitena. Maitena... me l'has quitado. Mira, tú habla de Maitena, porque luego hay la versión francesa, pero aquí la editan, y esa está muerta, que es Claire Bretécher, que ella es de los 70 o así, o sea, incluso anterior a Maitena, y es lo que hacemos nosotras, pero lo dibujaba en el Paris Match, o sea, que dices, pero ¿en qué momento pudo hacer esto? Es todo, es los pelos, los michelines, los tíos, los vibradores, la política, las amigas, o sea, todo, pues eso. Y mucho más trazo no femenino que Maitena, incluso que Maitena ya era... Pero Claire Bretécher, yo creo que es fantástica, se murió hace un par de años la pobre. Y luego, referente ya, no dibujil, pero... de mujer, ¿cómo se llama esta? La de Mary Beard, la historiadora, la historiadora experta en Roma y Grecia y tal, que ha escrito un libro que se llama Mujeres y Poder, cortito, fantástico, que es una charla TED que dio sobre la relación entre las mujeres y el poder desde Grecia hasta ahora, fantástico, donde te explica que, pues, cuántas... creo que fue Hillary Clinton o alguna que tuvo que tomar cursos para hablar más grave, para que la tomaran en serio, o Thatcher, no me acuerdo cuál fue, tomó cursos de agravar su voz y tal, y es una tía que me flipa, o sea, desgarbada y tal, y cuando en los documentales de Roma, bueno, se meten en las tumbas, en los nichos, se tumba en el suelo, bueno, una fantasía. Mary Beard, como barba, Beard. Súper. ¿Ana? ¿Estás en esa micro, Ana? Es que estaba el campanario, entonces... Ah, ¡no! Es que es horroroso. Pues de referentes de ilustración y así, diría, me suelen gustar algunas que son extranjeras y hacen cosas muy raras. Una que se llama, a ver si lo digo bien, Anke Futchenberger o algo así, que es alemana, y que tiene un rollo expresión, que ya es mayor, no sé, pues 60 y algo tendrá, y que tiene un rollo muy oscuro, expresionismo bruto, oscuro, onírico, tal, que me suelen gustar las cosas oscuritas en general. Pero, y esta tía me mola porque ha trabajado en ese registro que suele ser muy masculino y ha hecho cómic y bueno, allí es muy conocida. Anke Futchenberger o algo así. Y luego también quería decir una ilustradora de aquí de Sevilla que se llama La Mari Muriel, que no tiene proyección porque creo que le ha dado bastante igual el tema, pero me parece una tía que hace ya tiempo, es decir, pues ella tendrá ya 40 y largos, hacía cosas muy cañeras y antes de muchas autoras, ¿no? Lo que pasa es que se ha quedado mucho en el circuito de aquí, de Sevilla, pero bueno, la reivindico desde ese lugar. Y luego, referente así personal, pues aunque es muy tópico, voy a decir a mi madre, porque es verdad que bueno, que es aparte de ser mi madre, me parece una tía, una luchadora y que lleva muchas cosas adelante, que siempre sea...
querido superar y ha luchado por lo suyo, ¿no? Y por sus sueños y por las demás personas. Entonces, bueno, quiero decir que es un poco mi faro en la vida, así como a nivel de calidad humana, ¿no? Qué guay, Ana. Raquel. Mira, yo cuando preguntasteis esto de los referentes, empecé a apuntar un montón de cosas y pensaba que eran como los personajes referentes. Digo, no. Mujeres referentes, mira. Yo, de un libro que me he leído recientemente que me ha encantado y lo volvería a leer, de hecho lo tengo subrayado de pies a cabeza, es un libro que se llama El hombre prehistórico es también una mujer, que lo ha escrito, voy a decirlo fatal, pero Marilène Patou Matisse, algo así. Es súper guay este libro. Te viene a contar un poquito cómo se montó esta historia de que el señor prehistórico era el que salía a cazar y no sé qué, y la mujer más o menos se quedaba con un tanga y una piel aquí colgando, buenísima, perdida, como se la pintaron en las películas, esperando a que llegara el señor a casa, ¿no? Y te desmonta totalmente esto y te lo explica con argumentos de estudios de antropología y demás. Bueno, chulísimo. Luego, así anticapitalista a morir y ingeniera, una tía brutal, la digo siempre, pero Yayo Herrero es una mujer que a mí me dan ganas de envejecer con ella y cuidarla hasta el día de su muerte. Una mujer increíble, que tiene unas charlas en YouTube que son brutales. Y luego de ilustración, un poco conectado a esto que decíamos, bueno, a algo que venía yo pensando, o sea, a mí me está molando mucho todas estas mujeres que están haciendo viñetas muy, de trazo tremendamente simple, porque creo que esa manera de expresarse había sido algo como muy, hasta hace unos años, como muy colonizado por los señores. Y ahora está la Prados, está Adela XD, que estas dos, que además son amigas, que a mí me encantan. Me parece que son de las dos que, no sé, como que tienen rollo y yo creo que van a hacer cosas guays. Qué guay, creo que nos vamos de aquí con muchas cosas que ver en YouTube, muchos libros que buscar. És molt guai, a banda de llegir-vos a vosaltres i de seguir-vos a vosaltres, per suposat. Anna, Flàvia, Raquel, moltíssimes gràcies, ha estat superinteressant escoltar-vos. Moltes gràcies a tothom que ha assistit, moltíssimes gràcies a la Diputació de Barcelona per aquesta taula rodona i res més, ens veiem a les vinyetes, no? Ens veiem rere els pinzells. Gràcies, Anna. Gràcies, ha sigut un plaer. Moltes gràcies. Adéu a totes. Adéu.